Simó, i ara estem aquí dalt amb aquestes botes que només veure-les ja està Són clar, velletes, són molt velles, són molt velletes, antigues, ja, no? sí. Tenen molts anys. Quants anys tenen, mare de Déu? Pues, mira, aquí els varen col·locar, devien ser l'any 64 i els van comprar velles ja, o sigui, no te sabria dir el temps que tenen, però són bastant velles, força velles. I aquestes, mentre estiguin plenes, a mi em sembla que es poden utilitzar, no? Mentre, Si es buiden, ja es fan el malbé. problema de la fusta, de la bota de fusta és aquest, que si no és plena, s'arresseca la fusta i llavors agafa formes, diguéssim, rares. No desitjables. I encara que la tornis a omplir, sempre perd una mica. Cada una dona un envelliment diferent. Diferent? Eh? Cada bota, eh? Cada bota dona un envelliment diferent. Depèn de la fusta que és, que a vegades algunes són de castanyer, algunes de roure, depèn del gruix de la fusta, depèn de moltes coses. No? Llavors, què fem els enòlegs? Els enòlegs llavors posem bota per bota i triem la que ja ha agafat l'envelliment que nosaltres volem. Llavors d'aquestes traguem el que t'he dit, un terç o una quarta part i fem el copatge d'aquestes 3 o 4 botes, que és fa la garnatxa de l'Empordà criada per Soledes. Llavors se torna a reomplir de la garnatxa més vella que tenim en Tipós. Aportem unes fitxes que anem diguéssim, assentant el que traguem i el que posam de l'any que és i ens dona l'any promig de la garnatxa que hi ha en aquella bota. Ah, d'acord. I l'any promig ha de superar 2 anys d'envelliment, com a mínim. I no me la deixaràs tastar, Simó? Oh, i tant! I te deixaré provar de la bota més vella que tenim. La més vella? Sí, que és aquesta petita. Doncs anem a provar-la, aviam. Doncs vinga, vaig a treure una copeta. Molt bé. Que és concentrada. Ben concentrada, eh? I un color, veus, que queda molt pujat, perquè amb l'envelliment cada vegada el color va pujant una miqueta més. Doncs ara ja només queda tastar-la. Bé, i fer un brindis. Doncs per molts anys, Per molts anys. En puguem anar elaborant. Justament, això mateix. Caram. I la textura Sembla, sembla caramel. Que dura amb el gust, que dura molt a la boca, que és llarg. Increïble. Simó, ha estat un plaer. Moltes gràcies.